Protegeix-te dels incendis forestals en urbanitzacions i cases aïllades. Com t'avisaran si un incendi et pot afectar? Les autoritats t'avisaran mitjançant algun d'aquests sistemes: megafonia mòbil, avís personalitzat directe, porta a porta o per telèfon, alerta de protecció civil al mòbil i mitjans de comunicació i xarxes socials. Confina't a casa amb la família i els animals domèstics. Mantingueu-vos junts a la zona més interior de la casa. No marxis si no t'ordenen les autoritats. Tanca les portes, les finestres i qualsevol altra obertura a l'exterior per evitar que entrin espurnes. Tanca els subministraments de gas natural, butà o gasoil. Si tens gas butà, no deixis les bombones exposades al foc a prop de casa. Si les autoritats ordenen evacuar, tanca totes les portes i les finestres de casa. Desconnecta l'electricitat i el gas. Si les autoritats ordenen evacuar, agafa l'equip d'emergència i ves al punt indicat per les autoritats. Si un incendi et sorprèn a camp obert, allunya-te'n en direcció oposada al vent i intenta entrar en zona ja cremada. Si ets al cotxe, no surtis del vehicle i tanca els vidres i les entrades d'aire. Encén els fars i els intermitents perquè et vegin enmig del fum.